Precisament a Barcelona, durant el primer semestre d'aquest any ha augmentat el nombre de persones ateses en el servei d'atenció per violència masclista. Per això l'Ajuntament ha ampliat les hores d'assistència, d'una banda per ajudar a les dones agredides i de l'altra per als infants i adolescents que pateixen situacions de violència sexista, que cada vegada són més. Durant el primer semestre d'aquest any, el Servei d'Atenció, Recuperació i Acollida ha atès 150 infants o adolescents, 72 dels quals són nous. La xifra de menors atesos ha augmentat quasi un 14% en els darrers 2 anys. Per això, al febrer va començar una campanya de difusió a instituts, casals de joves o biblioteques. L'objectiu és que els menors coneguin aquest recurs que els permet denunciar i afrontar situacions d'assetjament sexista als instituts o violència masclista que poden patir en l'àmbit familiar o en primera persona. Com que són inexpertes en tenir relacions de parella, per exemple, no detecten els senyals que ens poden indicar que estan caient en una relació de tipus abusiu que pot comportar un maltractament a la llarga. La detecció de conductes geloses o de control és un dels elements que més s'ha treballat amb la dotzena de joves que han atès des del febrer. Per als adolescents no és fàcil denunciar. Tenen vergonya de fer-ho i por que l'agressor o els pares se n'assabentin. Un cop arriben al SARA per iniciativa pròpia o derivats d'altres serveis, els atén un equip que avalua les necessitats de cada cas. A partir d'aquí comencen a treballar de forma individual o en dinàmiques de grup. Resolució de conflictes, què fem quan ens enfadem, què no. Treballem la família, treballem també la violència i com prevenir relacions abusives. Segons els professionals del servei, la violència psicològica predomina entre els adolescents atesos. Per això el problema s'aborda des d'un punt de vista psicològic i educatiu, ja que les conductes de control i aïllament seran a curt i llarg termini la llavor d'altres formes de violència.